Hola, hola, Juanet TikToker, avui complís 42 anys i n'hi ha que celebrar-ho aixina, dient, vamos, hem aconseguit un any més, perquè és important complir anys i sempre mirar endavant per a tindre ganes de complir uno més. I aixina que això es celebra. Després, avui també és un dia important per la meva fila, la fila Marrocs, on serà el concert de música festera dels Marrocs, dins dels actes del centenari, i on estrenen dos peces que quedaran per la història de la fila. I una peça l'ha feta el meu gran amic Jordi Navarro Martín, ha fet la marxa moro del centenari de la fila, on quedarà per a la història, i on sobretot l'ha feta en un sentiment d'arrels marrocs que des de xicotet ha inculcat per els seus pares, Jordi, dins de la fila, i a dia d'avui pot estrenar esta peça perquè l'amor per la fila, junt a l'amor per la música que tant de bo li ha donat, fan un joc únic, però una peça única. I després també estrenaran el passodoble. Jordi Pérez ha elaborat un banyerí, aquest passodoble, que serà espectacular i que moltes dianes i dies de festa sonarà dins de la fila de Marrocs. Així que Marrocs, avui que sona la música i a gaudir d'ella. També sonaran peces dels capitans durant la història dels Marrocs, i una de les peces que sonarà serà Dragons, la qual li tinc carinyo, ja que és la marxa de la meva volguda germana Lourdes quan va ser capitana en el 2017. Així que a gaudir de la música. I després unes reflexions que vull fer amb tots vosaltres. És dos reflexions importants també en la vida, que una és que es treballa per a viure però no es viu per a treballar, que deu ser nixa. Moltes voltes invertim el temps, i això és la segona reflexió, el tema del temps, però és important que n'hi ha que treballar per supost, i amb ganes, i amb força, i amb valentia, però no n'hi ha que passar-se'n, perquè això vol dir que n'hi ha que viure per a treballar, però treballar per a viure no per res, perquè el temps és valiós. I el temps també n'hi ha que compartir-lo en família. I això és la segona reflexió que vull fer, la qual és que comparteixes el temps amb la gent que estimes, és el millor regal. Jo avui, per exemple, celebraré l'aniversari en bons amics, els quals m'estimen i van a compartir aquest temps amb mi, de passar el dia amb mi i gaudir-ho. Pues és el millor regal que podem recibir, el temps de les persones. Així que la reflexió és que pilleu el temps i gasteu-lo en les persones que vos aporten, i el que no t'aporte, aparta-lo i no invertix aquest temps. És una reflexió, tingueu-la clara ahí. I bueno, Juanet TikToker, content de complir anys, vaig a per molta gana per el 43. Gràcies a tots els seguidors per estar ahí, per seguir-me i donar-me les mostres de carinyo, i sobretot seguirem fent contingut proper i com soc jo, perquè al final el meu contingut és que em mostre com soc jo, les meves reflexions de lo que jo tinc al meu cap, i d'una forma somrient, de progressió. No m'agrada parlar de política perquè tot el que tinga debat d'aquest tipus no m'agrada. M'agrada fer contingut de lo que és la meva vida i donar consells per als meus seguidors. Així que la millor forma és contingut proper i intente de qualitat. Gràcies, seguidors, per seguir-me, per donar-me tanta estima. Juanet TikToker continua amb més forces que mai. Anem a per els 43. Porque si parpadeas te lo pierdes y lo mejor está por arribar.